De l'Estatut, la renovació del Tribunal Constitucional, però també de la lluita contra la crisi, un front prioritari del govern català, han parlat aquest matí el president José Montilla i el cap de l'oposició espanyola, Mariano Rajoy. En la trobada al Palau de la Generalitat, el cap de l'executiu ha defensat en ferm la via catalana de lluita contra la crisi. Aquesta via jo crec que està demostrant que dona resultat. Avui, mirant la premsa internacional, com vostès saben, hi ha el Financial Times, que parla precisament de Catalunya i de la situació econòmica a Catalunya i de les perspectives econòmiques de Catalunya en clau globalment positiva, com també precisament parla de la ciutat, de la capital de Catalunya, de Barcelona, en clau enormement positiva. En aquesta línia, Montilla ha afirmat que Catalunya surt de la crisi. Podem dir que Catalunya d'alguna manera ha superat la recessió, malgrat que encara hi ha moltes incògnites, molts interrogants i molta feina a fer. Ho avalen, ha dit, les dades de l'atur, les altes de la Seguretat Social o l'índex de producció industrial. Respecte a la retirada del recurs d'inconstitucionalitat a l'Estatut, Rajoy s'hi ha negat en ferm i Montilla l'ha advertit que si sorgeix una sentència que el retalla, es produiria una fractura entre les relacions Catalunya-Espanya. Li he demanat una vegada més la retirada del recurs presentat per el Partit Popular i li he insistit que aquesta exigència aquí a Catalunya, com ha pogut comprovar en algunes de les seves visites, és un clamor, perquè és una demanda de les forces polítiques, també de les institucions, també de la societat civil i en aquest cas també del president del país. I m'ha dit que no. Finalment, el president Montilla ha transmès a Rajoy el seu convenciment que és necessari un esforç comú de totes les comunitats autònomes, juntament amb el govern central, per reduir el dèficit.